Obrim nova temporada a quatre quarts. A quatre quarts som societat. A quatre quarts som innovació. A quatre quarts som tradicions. A quatre quarts som cultura. A quatre quarts som mediterranis. Els esperem així, a quatre quarts, el magazín de TV4. Què tal? Benvingudes, benvinguts una vegada més a quatre Quarts. Avui, com sempre, anem a tractar temes interessants, anem a, fer, a conèixer una miqueta més la nostra localitat, també pues, altres activitats que por, ens porten a la nostra província i nosaltres volem també contar-les a vostès. I avui recordar-los també que, doncs això, des de tot el Nadal, la primera vegada que estem amb vostès, així que, escolta... Doncs ens alegrem molt de tenir-los ahir al costadet. Avui tenim al plató, ara veuran vostès, que estem, estic molt ben acompanyada perquè avui eh, tenim tant el, el propi regidor d'Economia, Xavi Ochando, què tal, com estem? Benvingut. I ben trobada. i, i, I feliç any, no? Que des de l'any passat feliç no veiem. Feliç any, feliç any. Bueno, hem de dir que Xavi Ochando sabem que acaba de ser pare, pare, eh? la paternitat ja crec que l'ha passat, no sé si amb bueno, molt de permís a, o poc. A, a això no se passa mai Més a la vida. Més aviat poc, no, no, dic el, el tema d'haver no, pogut no, no, quedar-se uns dies a casa. No gens i, sí, no? I si estat en casa ha sigut en el mòbil a l'orella i ha xicat al, al braç. Que és aquesta l'altra. bueno, un sí. dia podem parlar també de també permisos de paternitat del, de del regidor. També, per la vida familiar. Efectivament. Paco Rufal, què tal? Com estem? President d'UCOBI, benvingut una no vegada fico. més. Dic jo que, que, bueno, que acabem d'aterrar de, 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 del Nadal i és de veres que, que, bueno, que eh, s'ha muntat aquest any una fira que no tenia precedents, que quan la gent va començar a veure que tenia l'avinguda, la, era, no? Quan tenia ja l'avinguda tallada, ja va començar a dir ah, l'avinguda que està tallada, però després estava tot el món allí patinant, feliços, no? Vull dir que coses noves, no? Sempre n'hi ha mm -hmm. que apostar per l'or nou i després veure la valoració, no? Sí, és el que diem, ser pioners, no? Mm -hmm. I, I, de fet, també és el que diem quan anem a entrevistes i el que diria jo sempre, que és molt important que la gent opine, nosaltres ens prenem nota, que, que ha d'haver una relació directa en, en l'ajuntament i nosaltres hem que estar sempre escoltant els veïns i veïnes, però que també un dia, però bueno, primer que passe, no? no, primer a la fira. Gaudiu de la fira i després opineu de la fira. I així n'ha sigut que moltes persones que al principi eren escèptiques al final han acabat encantades, no només passant per la fira, no només gaudint d'aixa pista de gel que mai havia estat en Vila Real, sinó sobretot també de la fira d'Ucovi, gaudint de la qualitat i la proximitat al nostre comerç local. Pense que hem sigut eh, pioners. Hem atès també una reivindicació d'Ucovi, tindre i sa fira al centre, i sa fira que tinga unes atraccions que no només passe la gent que va pel carrer, sinó que vinguin gent també d'altres localitats de la província, que de fet inclús que alguns comerciants... Que van vindre, que sí, van vindre molt. No sé sí, si sí, teniu sí. al final com un càlcul de la gent que ha pogut estar, com Hem unes estadístiques. Hem calculat, eh, sobretot pels tiquets que s'han venut, que això vol dir que realment ha passat més gent, perquè els tiquets pots comptar la gent que passa, però per les tendes, per la fira... La Pot gent, passar més clar. gent. Eh, com a mínim, mil persones al dia. Caram. Que això se diu pronte. I de fet, el comentàvem abans, la gent que ve de fora, alguns comerços ens diuen, ostres, és que tenim que ficar indicacions per al pàrquing per a la gent que ve de fora. Perquè està venint molta gent de fora i me pregunta on tinc d'aparcar. Que és I una això... altra cosa que ja apunteu que per a l'altra vegada, per, supos, no? Per supost, n'ha de millorar sempre. Mm -hmm. Els comerciants, eh, per tant, esteu contents, no? Tots els professionals? Jo crec que sí, que des del Covid estem contents. Estem contents que ja, s'hagi atès la reivindicació de tindre eh, una fira cèntrica, digna d'una ciutat de, 50.000 habitants... Que, de que... fet, abans això només passava si anaves com a molt a València, no, no acabaves de veure-ho tan a prop, no? Així no, és, no hi havia cap altre entre per a poder realitzar activitats nadalenques... És de veres. I, a més a més, continues sense saber-lo sempre, eh, sempre que no sigui un centre comercial, és a dir, no n'hi ha mm. cap espai obert eh, que aglutini tota aquesta oferta. Eh, centres de Nadalàndia, activitats per als menuts, una pista de gel, un tío vivo, una cotonera... Efectivament. Un uh -huh. comerç al carrer... No n'hi acaba, ni, ni la província i va dir Ja pràcticament que en, que en la comunitat eh, ningú altre ajuntament o institució que s'hagin atrevit a pegar um, a aquest cas, pas no? un pioner, com bé, com bé comentava Xavi, atenent a uh -huh. les peticions que han fet des del comerç Mm. per a poder tindre activitat en Vila Real i treure la gent al carrer, no? que, és, que és el que ens interessa des del Covid, promoure totes aquestes activitats mm. que atraguen la gent al carrer i que atraguen visitants a, a la, nostra ciutat. Al final, de fet, eh, les ciutats que són més grans el que fan és que no, no tanquen només una avinguda. Eh? Jo no, no estic dient que em sembla bé ni mal, no? estic que ja podem opinar, però és de veres que, que no, no tanquen sols una avinguda, és a dir, tanquen tot el centre perquè la gent que, el faci un de, poc de més fet, passejat, no? I una cosa molt curiosa que comentàvem abans, dels comentaris que se feien abans i després de la fira. Sí. Hi ha algunes persones que al principi se queixaven que se tallava un tros de l'avinguda, al final demanaven no, que se tallara més tros perquè volien que plegarà estàs a casa. Sí, sí, fins i tot... S'havia quedat curta la pista de gel. Efectivament, la rumorologia era no, no, si és que això ja van a peatonalitzar-ho, o sigui, sea, ja n'hi havia gent que ja havia anat més allà i ja anàveu a peatonalitzar tot, jo dic, pues no, jo no, que jo sàpiga, no, no? I jo dic, de moment no hi ha cap projecte. Que, de moment, si la gent no mos ho diga. demana... Però també és interessant saber que és pues, això, que valorava inclús de dir, no, no sí se sí, queda curt. Efectivament. Però que al final també l'important és això, que és el comerç al carrer, mm. que els veïns i veïnes no només de Vila Real, sinó també altres localitats, coneixen els nostres productes, la nostra gent, l'hostaleria, perquè bueno, no era només la fira, tot el centre estava ple de gent, els bars plens de gent, els restaurants, i al final això és el que fa poble i el que fa que Vilareal siga referent com a poble en la província. De fet, l'altre dia, eh, en una tertúlia radiofònica, bueno, sabem vostès eh, coneixedors que, que a mi m'agrada molt, molt de la ràdio també, però és de supost. veres que m'agrada molt Julià Otero, és una cosa que la tinc allà, no? Encara. I és de veres que va portar associacions de comerciants que, que venien del nord d'Espanya que estaven dient, escolta, és que hem de fer per anar a comprar els comerços de la, nostra, de la nostra localitat diu, perquè no acabem de veure que si en el nostre carrer tanquen tots els comerços, fins i tot la vivenda es devalua. En el moment en què es devalua la vivenda, ja estàs perdent tu. Vull dir, és que ja els ho estan, ja els ho estan explicant així, no? Un poc de dir, escolta, sabem vostès que si, si els diners es queden així, guanyem tots? Que els carrers estan més il·luminats? Que... I van estar en molt de debat, però eh, que, que això és el debat que tenim sempre permanentment, així, no Paco? Sí, és, és que els carrers tenen llum, tenen activitat, tenen vida, mm. es mantenen, eh, es conserven. Efectivament. I els immobles eh, tenen, tenen un preu, no és, el, no és el mateix. Això també ho hauríem de començar a, a explicar a la gent. No és el mateix un carrer que no tinga absolutament res que un que, que, que tinga vidilla, no? Sí, De eso costa també, els comerciants es costa. E, es costa pujar i baixar la persiana tots els dies i la des de, des de Covid sempre per a consumir el, el comerç local. Uh -huh. En un moment, recorda aquell temps que te, se tenia por a les grans superfícies Sí, dient. Sí, sí. Ostres, és que al final també són comerços locals i, sí, sí, creen llocs de treball. Uh -huh. Ara l'enemic és internet. Efectivament. Pues lliçons, eh, I s'irà a altres centres comercials. bueno, però, sí. però si a Vilareal també està la iniciativa del Vilatenda, no? O sigui, també heu dit, sí, escolta, n'hi bueno, ha que, que moure al final, alguna que, cosa, no? Que nosaltres tenim també que agafar les ferramentes que tenim, també la targeta de fidelització de Covid, i intentar adaptar-nos als nous temps i seguir lluitant, reivindicant, al final, la nostra cultura, la nostra Exactament. identitat mediterrània, d'un poble que fa la vida en el carrer sí. i que n'hi ha una àgora a través de la qual tots confluïm i on estan els comerços, els comerços de barri, que també són molt importants a la nostra cultura, el barri, que ajuden si no, molt les associacions de veïns a tirar endavant en les festes de barri, que realment tenim una cultura que és la nostra. I això és el que hem de potenciar. Evidentment, hem d'utilitzar les ferramentes que tenim ara al nostre abast, les nostres tecnologies, les capacitats que tenim en aquest món global, però sempre mantenint aquesta identitat per saber d'on venim i així no saber millor on volem aplegar. Mm. Al final la gent crida a la gent i quan més comerç n'hi hagi, quan més consumen el comerç local n'hi més comerç n'hi haurà. Més superfícies estaran, eh, més carrers n'hi hauran ocupat i més vida. Més de vida, ja no més vida tindrà la ciutat i tant que sí. Eh, de fet, com ha anat? Perquè l'últim dia que va vindre Paco ens va explicar allò del joc i jo em vaig quedar com molt impactada no? que, que havíem <laughs> fet el joc de la ciutat. Què tal ha anat? La gent com ha agafat la iniciativa? Ha funcionat prou bé el joc entre els comerços com del de Covid, que es, es pot adquirir, encara es pot adquirir. Sí, eh, això es és atemporal, eh? no només és de Nadal, senyors i senyors. Això ja. <laughs> so, quasi serà si de col·leccionista. So, efectivament, efectivament. Un joc de la teva ciutat, sí, sí. fins a quan es tornarà a fer un joc de la teva ciutat on veges eh, els iconos, les cultures, les places, els carrers... Hi sí. algú, heu averiguat si n'hi ha algun altre precedent? A nivell local, no. nosaltres no tenim constància. A nivell local, no? De fet, això feia un parell d'anys que van vindre a proposar-nos-ho i, de fet, us vaig comentar en seguida a Paco i a, i a Tere i em dir, escolta, és que ens han fet una proposta que aquest joc estan fent nos en ciutats com Barcelona, Clar. Pamplona, grans ciutats i així volen que aplegue. I a cap de això té un temps de parlar amb la Junta ja començaria ja a vindre així i la veritat és que almenys la meva família ne tenim es divertido, me, es divertit. <laughs> Has de tenta en tenta, està bé. Eh, Saragossa, San Sebastián i Vilarreal. Carai. Estem a nivell Quina de capital gràcia. de província. Sí, sí, està sí. molt rebé, no? Està, mo... <laughs> està sí, molt sí, rebé, sí sí, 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 encara farem moda a i tot. A més, el meu gent diu, mira, és que està el carrer que he vist jo, està així, este carrer, i així està, esta tenda que vaig jo, vaig a comprar-la, no sé què. <laughs> vaig a comprar-te la tenda. Sí, no? sí, sí. No? Vaig a entrar a comprar te la tenda. <laughs> sí, sí. Està molt rebé, està molt rebé. Bueno, a partir d'ara, es tanca el Nadal, no?, que arriba també el que Eh, hi ha molta gent que no sé, això igual eh, ens ho explica Paco, però és, és de veres que n'hi ha molta gent que diu que els consumidors, que han, entre el Black Friday, des del Black Friday fins a Nadal han comprat tot i que ara pues, doncs, estan esperant ja el tema de les rebaixes, bueno, vosaltres disposadíssims, no? No, així és, i per avui no hi ha unes rebaixes obligatòries, unes rebaixes que s'hagin de complir unes dates, sí que n'hi ha una tradició de rebaixes. Sí. Al igual que la llibertat d'horària, quan establiment, en superfície, de 250 metres, té llibertat d'horària. És més, des de les associacions de comerç, sí que estem dintre les plataformes per opinar quan poden o no poden obrir-les les grans superfícies. Molt bé. Però a nivell del de, el comerç de barri, el comerç de, de poble, el de comerç, menor de 250 metres, eh, llibertat i llibertat de descomptes quan vulguis. Molt bé. Sí que vam veure ja des de passat cap d'any, des de principis de gener, antes de, de Reis inclús, sí. comerços que ja havien iniciat les, les, seves rebaixes, encara que la campanya forta o tradicional... És ara en gener, no? a partir no? del, del 7 de gener. Les mm -hmm. és quan es dura? Us... habitualment sempre ha durat fins a març, pràcticament. Molt bé. Després, pues, eh, va vinculada al canvi de temporada, conforme va aixina sí. temporada d'hivern, al final crec que mm, té més referència a quina és la temperatura que ens fa, quina és la climatologia que té. Efectivament, és de veres. Que, que quines són les dates. És com l'àpric de Santa de Caterina. Es... És en el canvi de temporada que és que ja comença a haver el, el primavera-veran, no? sí. perquè les grans col·leccions porten, sembla que dues vegades a l'any, no? allò d'autoni, ell, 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 ells s'ho posen tot, la tardor i l'hivern tot junts, i clar, estàs veient ara que dius, ara no em tragueu ja el, el biquini escurtet, ja, ou... o no? clar, efectivament, sí, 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 dius, sí. ara no, home, que ara encara anem per la jaqueta, no? Està molt re bé. Bueno, a partir d'ara tenim també iniciativa, no? Tenim aquesta fira sí, que, que, escolta, anima és com que no ens deixa acabar del Nadal. No? Jo dic, no, això no, està bé no. perquè no t'acaba de deixar amb, amb no, mal gust que s'acaba del lo Nadal. El que no n'hi ha que deixar mai és de recolzar el comerç local. Efectivament. I per això, com deia Paco, ara durant tot l'any pràcticament podem fer rebaixes quan vulguem, sí, però ara que és la, la, les rebaixes tradicionals de, de, de gener, sí. doncs volem també fer-hi fira de rebaixes de la mà d'Eucobi, com sempre, per donar-hi ser al·licient, per a que totes les compres en Vila-real tinguin premi, per a fer que els xiquets, els més menys de la casa, acompanyats pels pares, puguen anar a la fira, puguen passar-se-ho bé, bé, i també molts comerços inclús que, Ovi representa més de 100 comerços de Vila Real, però si encara n'hi ha algun comerç que no coneix el COVID, doncs, també a través d'esta fira uh -huh. me consta de fet que inclús algun comerç s'ha apuntat i tot perquè ha pogut conèixer el Covid, ha passat per els tíquets, uh -huh. i en això, aquests tíquets de descompte, que no només guanyen les famílies en, primer, la compra en el comerç local, després uh -huh. en aquest viatge a la fira, a la fira només fira. per un euro, sinó també el mateix comerç coneixent-se unint-se i esforçant-se tots junts a través de la Unió de Comerç de Vila Real mm. per a fer campanyes com aquesta, que bueno, és que fan campanyes durant tot l'any, perquè quan això no, no és una jo, fira és, que ja és una altra. És, de si res ja estan amb allò del Sant Valentí i tot això, eh? Em sembla que llaceu ja una cosa a l'altra, no? Sí, pràcticament. Hi havia un moment que ens preguntaven i això del què és? I això del és la Unió de Comerç de Vila Real. Efectivament, efectivament. Tenim que a veure el Black Friday, després va vindre a Nadal, a la pista de gel, les casetes, un, un mercat nadalenc, Després continua en la fira d'atraccions per als xiquets, continua en els enamorados, continua en el dia va del seguint. pare, de la mare... Eh, sí, de forma sí. constant tenim, tenim activitat en l'associació i... i no sé, això és ha de ser el, així, de trata, uh -huh. Ha de ser així. Eh, donar activitat al, al, uh -huh. al nostre poble. I des del Covid no només estem donant els tiquets de descompte per, sí. per a tots els comerços que estan adherits al Covid, que venen a la cartelleria, per a tiquets, perquè tots els seus clients el puguen comprar, accedir poden accedir i tinguin eh, un viatge de fira per tan sols un euro. Molt bé. Si no estem, eh, és una associació oberta. Eh, integrem mm. a tots els comerços de la nostra localitat, tratem de donar-los a tots, els escoltem a tots, siguen associats mm. i també repartim, eh, en aquest cas d'aquesta campanya, a tot el comerç de Villarreal que s'apropa I és el que anava a dir. El no és la unió dels comerciants del centre, que aquesta és l'altra. No. Anem a veure. És qualsevol comerç de Villarreal, o sigui, qualsevol comerç de tot Villarreal. Moltes vegades diu, ai, tants comerços hi ha... Quan moltes vegades hem dit, ah, doncs representem a tants, som vora 100, no sé, no més de 100. La gent diu, ai, tants comerços hi ha al centre, hi ha molts, però no tots. La veritat és que hi ha molts comerços repartits, i tant que sí. Jo sempre recordo, quan parlem d'això, les paraules que hi el nostre benvolgut Pasqual Batalla. Que el tenim sempre, sempre present. <laughs> és de veres, és de veres. I diria que Vilareal és un centre comercial obert. obert. I jo sempre he dit per tant, nosaltres tenim el centre comercial més gran de tota la província, que té 55 quilòmetres quadrats. Tenim sí, comerços en tots els carrers. Passejable. I moltes activitats en el moltes carrer, activitats. com la fira. Hi ha activitats també que tenen no només la vessant de suport del comerç local, uh -huh. que s'ha compra tinga de d'aixe premi, de passar segur en família, sinó més també tenen una vessant solidària, sempre. De fet, en aquesta fira d'atraccions, Eh, donem també tíquets per a serveis socials perquè puguen repartir entre eh, les entitats famílies. de Vilareal, eh, associacions i sobretot les famílies més necessitades perquè ningú xiquet o xiqueta de Vilareal se quedi mai sense fira. Això està molt bé. Hi ha un xicotet a punt per a tancar. És de veres que jo bueno, el... no sé si el l'haver aprovat ja el tema dels pressupostos, que és alguna cosa que, que, bueno, que aquest any jo crec que no ha tingut precedent perquè des de, no va ser juliol ara, no? Cinc, ha sigut juliol ara. Cinc mesos De, pressupost cinc de pressupost mesos, nou. Efectivament, eh? ahir s'ha hagut de córrer molt, però és de és que el començar l'any amb un pressupost eh, aprovat, això ja dona una miqueta més de canxa, no? Perquè ja es pot anar un poc més en previsió. No, doncs sí, la veritat, més en guany també tenim moltes novetats amb el Covid. Eh, tenim un conveni que s'incrementa fins als 25.000 euros. Molt bé. A més de si sí, poc que pues, esperem també que puguen estrenar la, la nova seu. Que bé. I... Això ja està, vull dir, ja, ja està, no? Això, vull dir, una això cosa ja que està. està. Ens, han que sí. ens, que... ens, han dit que sí. Que ens han dit que sí. Quan anterior... tingueu la clau vindreu a contar-nos-ho, no, Paco? També. Entonces, quan ho tinguem clar... Molt bé. Quan tingui la clau vindrem, farem una clau d'aquelles, no? com simbòliques, com allò te doy la llave i, i llavors ve, ve així Paco ens ho explica, clar que sí. Però bueno, són novetats que van afegint-se, no? Això també... Sí, Però, bé, explica, sí, sí. Bueno, anem avant, no? Que és el que... ho sap que recolzen l'associació, recolzen augmentar el conveni, eh, mm -hmm. la col·laboració de l'Ajuntament representa pràcticament un 30% dels eh, diners que es manegen a l'associació, no és una associació Clar. que visca eh, única i, i exclusivament de l'Ajuntament, és una associació que, que treballa, que viu dels associats, mm, de Generalitat, eh, mm -hmm. d'accions que es realitzen En la federació també, no? que esteu lligats també. I Estem en, en, tot. en Covaco. En Generalitat i... també, col·labora. Mm -hmm. Al final, tota pedra fa paret. I tant que sí, tant que sí. Sobretot això per a, perquè tant. tot, tot això, tot el que es mou, torna a, a Vilareal, no? que és el que, bueno, comentant, no? Amb, pues, a la porta del col·le, eh? aquestes coses. Ah, doncs pues mira, això està molt bé que ho hagan, tal, no per res, perquè així no has d'anar fora ja et quedes així. igualment si estàs amb les, les, les vacances aquestes que són períodes que, que estàs més a casa, amb els, uh -huh. doncs ja dius, escolta, doncs un dia vaig al rei, l'altre dia vaig al centre, l'altre... Pues ja tens una miqueta més de vidilla. Això sempre s'agraeix. I tant oh, per supos, sí. Per supos. I tant supost. que sí. Moltíssimes gràcies a tots dos. A un quart d'hora passa com a molt volant. Sí, simplement si però, però, permetiu... Sí, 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 digues, recordar digues. recordar-ho que el dia 25 en la fira d'atraccions tenim una recollida solidària d'aliments a favor de creu roja, són aliments no peribles, eh, per tant, pues això, arròs, oli... I que això que es porta allà i, i allà hi haurà l'entitat recollint-ho, no? Correcte. Recordeu, pues, el dia 25, Creu Roja estarà allà, podeu portar-vos. Sempre diuen això, no? Los no perecederos. És a dir, que, que porteu coses que no tinguin la data de caducitat, pues, fins i tot eh, eh, verdura o, o, o fruita en conserva, això també, també els va bé, però sobretot pues, farina, llet... En fi, moltíssimes gràcies a tots dos. Digues, digues, Paco. I fins al 28 20... estarà la fira. I fins al 28 bé. la fira, o sigui, que aprofiten ara. Vamos continuar a comprar, comprar el teu sí. comerç de... Està <laughs> de molt bé. Apurarem el la gener, gener la apurarem el gener, no? Ahir ja quasi, quasi, per a tancar-lo. Moltíssimes gràcies a tots dos per vindre i, bueno, si teniu la clau abans de que ens tornem sí, sí, a veure, veniu i a la a traiem a Aixina en Gran. Paco, ja Farem una de por espant. Hem d'anar a veure ja la, la seu nova. Molt bé. I sap que té moltes possibilitats. Té possibilitats, no? Sí, que el que volem, sobretot, és que siga útil per a... I que siga visible, local, que siga visible per a la gent, no? I per a fer que Vilareal segui avançant, però clarament. sempre se se a ser mai a ningú, ni un pas enrere. Clar que sí. Les persianes obertes. Quan, quan es tanquen ens dona... Ens fa un poc de llàstima, és de veres, que, que cada un és lliure de fer, no? Però quan es tanca dius, alguna cosa més hauria hagut de fer amb doncs això. Doncs això. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A tots vostès recordar-los que no marxen, que en un segon any tornem a estar així de seguida amb més protagonistes, així que doncs això, ens trobem ja d'allà. I nosaltres avui tenim el plaer de tindre ací al nostre plató eh, bueno, una dona que, que col·labora amb moltíssims mitjans de comunicació, que, que no, només, eh, no només és eh, bueno, graduada en Criminologia, pèrit judicial en Criminalística, especialista en Datiloscòpia, també Policia Científica, que, que hem de dir també que és presidenta de ACIACO, ara ens explicarà eh, exactament l'associació, però no només tot això, sinó que eh, per a nosaltres és un plaer tenir-la, perquè primera, no és tan fàcil de que pugui estar així amb nosaltres, perquè bueno, la feina sempre està requerint-la, i segona, perquè si hi ha mitjans internacionals que la poden tindre que nos a Willa más y Amparo Welamo. Es un placer. Amparo, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, muchas gracias, por tu... Bueno, es un placer tenerte aquí, Amparo, sobre todo porque eh, hemos dicho que en temas de, bueno, de criminología, bueno, eh, eh, tenemos una entidad aquí, con lo cual eh, vamos a aprovechar estos, este Adelante, estos momentitos. Sobre todo, eh, yo, yo había presentado la asociación, sí. que no sé si lo he pronunciado bien. Vamos a ver, la asociación es la Asociación Valenciana ¿Sí? de Criminólogos y Afines. De la comunidad valenciana, por eso hacía Muy bien. Muy bien. Eh, te puedo comentar que bueno pues esa asociación, ¿Sí? eh, pu me cabe la satisfacción de decir que fuimos las pioneras en Valencia de crearse la Asociación de Criminólogos, porque no había ninguna. También entonces, es una forma de protegerse, ¿no? O de, o de ayudarse o de compartir conocimiento. Que, no, es que sabes qué ocurre, que resulta que entonces eran títulos propios de la universidad. Uh -huh. Entonces nosotros lo que pretendíamos y lo que queríamos luchar es conseguir lo que se ha conseguido hoy que es ya tener el grado. El ser, entonces eran licenciaturas ahora es el que grado cada era el grado Efa, uh -huh. efectivamente. Entonces decidimos entre tres mujeres tres ahí sí, simplemente, luchadoras. simplemente tres mujeres eh, decidimos bueno pues hacer unos estatutos, presentarlos en la consellería correspondiente y bueno pues nos, nos dieron paso. A partir de ahí, bueno, pues ya surgieron, por ejemplo, los de la policía local que nos pidieron, bueno, pues que les aconsejáramos para, para poder empezar a, la pues verdad. también a luchar sí. para ellos, porque ellos, como policías locales, pues también era conveniente claro. que tuvieran una asociación en la cual, pues pudieran hacer determinada fuerza porque uh -huh. a ellos eh, les venía muy bien tener la titulación y una titulación reconocida por el ministerio uh -huh. no simplemente una titulación que te la daba simplemente la universidad uh -huh. entonces bueno pues nosotras estuvimos ahí ya te digo codo a codo tres mujeres hasta fuimos... que se pudo levantar sí, la sí, sí. Eh, imagínate la lo que significa pues el, el decir bueno pues eh, entre tres personas tres mujeres sí, recién sí. acabada la carrera uh -huh decir bueno pues vamos a lanzarnos y nos lanzamos a bueno pues a tumba por abierta por probar no por probar sí. y bueno pues tuvimos suerte pero nos, no nos financiaba nadie o sea todo sin ánimo de lucro y mm. bueno pues ahí batallando batallando hasta Al final, que lo conseguimos quién la sigue ¿no? la consigue sí efectivamente cuando eh, sí que nos gustaría saber un poquito porque imagino que, que cuando hablas de criminología aún, sí. aún queda como como una, una profesión que, que hay como una parte que no acabamos de, de saber mucho. Pero a mí sí que me gustaría que nos contaras cuándo fue el momento en el que eh, Amparo le pica el gusanillo de, de la criminología, de, de decantarse cada esa rama profesional. Desde muy chiquitita, desde muy chiquitita mm. a mí me llamó mucho la atención esto. Lo que ocurre que bueno pues en aquellos años los padres eran los que nos marcaban <laughs> sí. mucho las pautas. Entonces mi padre aquello pues lo veía decía criminología y decía crimen, crimen asesinos. Claro, es por eso que digo que aún hay, hay sí, la una propia palabra. Sí sí, sí sí sí. Entonces bueno pues me dijo sí sí tú puedes estudiar lo que quieras y me puse a estudiar derecho. Uh -huh. Pero ya llegó un momento en derecho que sí que bueno pues me gustaba. Pero yo quería investigación, que quería movimiento, quería otro claro. tipo de, de, uh -huh. de, de. No sé, de por ejemplo llegar a ser lo que yo realmente quería. Uh -huh. Y la criminología me lo ofrecía, uh -huh. porque la criminología es una ciencia multidisciplinar. Esa ciencia multidisciplinar te lleva a estudiar muchas más cosas de lo que la gente se cree. Pues sí. uh -huh. eh, se creen pues, que a lo mejor. Yo soy criminalista, entonces, pues, solamente, eh, no, vamos a ver, nosotros estudiamos sociología, estudiamos claro. estadística, estudiamos derecho procesal, estudiamos una serie de cosas claro. que, bueno, pues, todo eso, no solo ver el hecho, sino todo el contexto. Todo el contexto, claro. exactamente. Uh -huh. Lo que pasa es que la gente confunde mucho lo que es la criminología con la criminalística. Y la criminología es una ciencia, como te digo, multidisciplinar y sin embargo la criminalística se basa en la investigación de todos aquellos casos, todo aquello sí. que implique un delito o implique cualquier situación que nos lleve a una investigación exhaustiva. Como por ejemplo en mi caso, yo me especialicé. En, y la, tesi, la tesis la tengo hecha sobre dactiloscopia sí. entonces bueno pues yo me especialicé pues en huellas dactilares entonces todas estas cosas pero eso es dentro ya de la criminalística porque sí. ya te lleva dentro de la investigación bueno que en, imagino que, que en estos últimos años también el, el, el avances tecnológicos eh, la revolución tecnológica la habéis sí. vivido sí. desde ir no porque imagino sí. que antes las sí. huellas nosotros, ibais... nosotros de todos modos ten en cuenta cuando cuando yo empecé sí estaban bueno pues estaba el SAID. El SAID es un sistema de, automático sí. de identificación de huellas dactilares. Sí. Eh, pero eh, hoy, evidentemente, el, bueno, pues, la ciencia ha evolucionado pues, al mil por mil y cada día mucho más. Pero esto no quiere decir que. Mucha gente cree que todas estas series que nos salen en televisión. Bueno, es que la gente ahora estará pensando, es una del CSI que ha venido. No, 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 por eso mismo. <laughs> por eso hay que concretar. Por eso, por eso mismo, sí, porque sí, por sí, ejemplo Amparo. nosotros hay determinadas cosas que sí, o sea, las investigaciones mm. las llevamos a cabo y, y bueno, pues cualquier cosa que se nos presente, siempre que tengamos los medios claro. y si no tenemos los medios, pues buscamos los profesionales que nos pueden ayudar a desentrañar cualquier tipo de investigación. Pero eh, no nos confundamos porque, por ejemplo, nosotros no estamos en Estados Unidos ni tenemos los adelantos que tienen no, en Estados Unidos y, y las películas son películas. Y en las películas todo el mundo llega muy rápido, es todo muy rápido, no, no hay tráfico ese día cuando llegan. Vamos a ver. Enseguida que llega la parca ni todas esas cosas. Es eso. Completamente Ahí distinto. No estamos, no estamos. Sí. Pero bueno, en nuestro contexto, ¿no? en, sí. En nuestro contexto eh, social sí que es verdad que es una profesión que tiene esta voluntad de, de ayudar a la sociedad porque al sí. final es. Eh, esa voluntad social también. Sí, uh -huh. lo que pasa es que es, es una voluntad social, pero tú también ten en cuenta una cosa, que la gente cuando nos ve nos, nos asocia, por ejemplo, mucho al morbo. Sí, sí, sí. Porque sí. como tenemos que vivir situaciones extremas, delicadas, sí, sí. Entonces la gente muchas veces se acerca y dice, ¿y tú por qué haces esto? Y esto <laughs> es el morbo lo que sí, mueve sí, sí. al determinado sector de la sociedad a... La gente que sabe más o menos de lo que va, pues vamos, es que ni se, te, ni se lo plantea. Claro. Pero, pero si no, si el 90% de la población eh, pues creen que es que es algo que, que está ahí y que bueno pues como que es difícil de entender. Efectivamente, eh, es verdad que, que bueno que desde desde esta profesión hay un bueno hemos escuchado yo, yo te he escuchado en una charla hace muy poquito hablando sobre la violencia de género. Sí. Lo que podéis contribuir vosotros también, ¿no? Porque la gente a veces en, en violencia de género tampoco tenemos las cosas muy muy claras. Eh, vamos vamos a, mucho al hecho sí. y poco al contexto muchas veces, ¿no? Cierto, cierto es. Pero vamos a ver, yo eh, me he decantado mucho por la sí. violencia de género porque, eh, desgraciadamente, hay mucho desconocimiento, hay mucha mujer y mucho hombre maltratado. Sí. Entonces, hay, hay un en, en derecho, uh -huh. decimos, que el desconocimiento de la ley no te exime de su cumplimiento. Entonces, ¿qué es lo que ocurre? Pues que hay mucha gente en la sociedad que desconoce lo que es la violencia de género. Y lo que hay que empezar es a enseñar a la sociedad lo que es la violencia de género, lo que es la lacra que nos está en este momento. Pues cada día, ¿eh? es, cada es cada día, es cada día. Ahora, Hoy mm. mismo me ha llegado, esta mañana me ha llegado a mí un audio mm. de una señora que me da su nombre y apellido y llama al 016. Es, es un ejemplo que te voy a poner sí, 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 sí. para luego hacerte un desarrollo exactamente de lo que es de lo que lo es. Que es. Mm. Eh, esta señora eh, dice, eh, por favor el 016, sí, sí, ¿en qué podemos atenderla? Pues mire, es que resulta que mi cuñada está maltratando a mi, a mi hermano. Y le dice la del 016, eh, no podemos ayudarla. Aquí solamente tratamos violencia de género. Madre mía. Entonces la señora le dice, eh, perdone, ¿me está usted hablando en broma? Y le sí, dice sí. la del 016, no, para nada, en absoluto. Dice, entonces, eh, sí, dice, es que si viene mi cuñada, y dice, dice, pero su cuñada sí si es la que más está maltratando a su hermano. Es que eso pero no es si violencia. Se confunde de... el género con sí. la mujer, ¿no? No, entonces, claro, ¿qué ocurre ahí? Bueno, la mujer, imagínate, se ha puesto, le ha dicho de todo, sí, claro. le ha dicho sin vergüenza, pero es que vamos a ver, el 016 tenía que haberle dado una información a esa señora. ¿Qué información es la que hay? Uh -huh. Vamos a ver, la violencia de género es la violencia que ejerce el varón sobre la mujer. Según la ley o, o según la, el, escrito, el texto, ¿no? o sea, vamos a coger la ley literal. literal. Como literal te, te dice que el, la violencia de género no es ni más ni menos que la violencia que ejerce varón sobre mujer. Puede ser su mujer, su exmujer, su pareja, pero siempre varón a mujer, varón a hembra, siempre que se dé fuera de la mujer, es decir, en el entorno familiar, un primo, sí, sí. un sobrino, un suegro, una suegra, sí, la sí. suegra depende, depende porque ya estaríamos hablando de un hombre a una mujer. Sí, sí, sí. Pero siempre que no unos hijos, entonces estaríamos ante una violencia doméstica. Madre mía, pero claro. Pero es que eso la gente lo desconoce, las mujeres y los hombres lo desconocen. ¿Y qué es lo que ocurre? Ahora, por ejemplo, eh, hay una, un matrimonio sí, sí. y se enzarzan en una, en una discusión. Y ella le da una bofetada a él. Y él se defiende y se la devuelve. Él es acusado y es imputado como violencia de género. Si ella le devuelve o le da una patada o cualquier cosa, le agrede, le agrede a él, entonces estamos hablando de de violencia doméstica. entonces tenemos muchísimo que avanzar hay aún. mucho estamos, que aprender estamos todavía en pañales en pañales estamos efectivamente sí. porque el género ahora es una bueno yo creo que y... el concepto de género sí que es verdad que, que ya lo tenemos en nuestras mente es más, más diversificado hay parejas de todo tipo o... exactamente eso claro. es lo que te quería decir por ejemplo en las parejas cuántas parejas hay del mismo sexo efectivamente y están agrediéndose pero además más gente de la que nosotros nos podemos imaginar mm. se están agrediendo eso no es violencia de género. Sobre la ley, no. Sobre la ley no es una violencia doméstica. No, esto habrá esto... ¿Pero qué es lo que ocurre? Uh -huh. Lo que ocurre es lo siguiente. Eh, ¿Por qué no se modifica? ¿Por qué no se modifica y la violencia de género venga de donde venga? La violencia es violencia. Porque esta ley, ¿de, que, de qué año estamos hablando? ¿Qué es la ley? Pues vamos a ver, eh, con, tenemos el, el acuerdo de, esta, de Estrasburgo, eh, tenemos el, el pacto de Estado que se firmó contra la violencia de género en septiembre del 2017. O sea, te quiero decir que todo esto, la ley exactamente no sé si es del 2002, no te lo puedo decir, sí, no, sí, no, sí, no sí, quiero sí, bueno, equivocarme. Lo no, no, pero quiero decir que, que ya ha habido unos años de margen. Sí, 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 que, sí, que sí esto, por supuesto. Te, sí, esto ya sí. lo probemos. Sí. Y además la, tenemos la Declaración de Derechos Humanos que si nos acogemos a eso, está, al tratado ¿no? de Estrasburgo y nos cogemos a todo lo demás, estamos hablando de cosas ya bastante y que ya llevan un tiempo. Claro que sí, hay que aprender un montón. Entonces hay que, hay que, hay que bueno, pues matizar muchas cosas, hay que enseñar a la sociedad lo que está pasando uh -huh. y eh, tratar de evitar bueno, pues muchas cosas. Y muchas. una investigación, por ejemplo, que… que... Que ahí sí que el, el contexto influye, ¿no? que ahí hay que, hay que hablar con. O, o, habrá que, que investigar un poco a esta persona y eh, mirar un poco el porqué. ¿no? Es o, que precisamente, eh, fíjate, ahí sí que entra la criminología. Sí. ¿Por qué? Porque los criminólogos, por ejemplo, si tenemos que hacer una inves, investigación exhaustiva sí. del individuo, por ejemplo, de cuando hablamos de violencia de género, no violencia doméstica, sino sí, sí, violencia sí, sí. de género, eh, por ejemplo, eh, lo que tiene que hacer el criminólogo es retrotraerse a los inicios de ese maltratador imagínate o sea que tú por qué porque hay a lo mejor alguien... ha empezado en el colegio y no no está... o tal vez ha nacido con, ha un nacido gen, con un gen, ha nacido con un gen que es el gen de la psicopatía eh, y ese, esa persona lo que está haciendo es infringir siempre un dolor una pena un daño para alivio propio, imagino porque habrá una intención positiva dentro de todo el, de su cabeza, de su, de su cabeza, que, claro, exactamente. Y hay algunos que es distinto, que están dentro de una familia, de esa estructura, un sistema, ¿no? que no sí. funciona. Entonces, a lo mejor es por imitación, porque a lo mejor su padre le ha pegado a su madre, entonces claro. eso lo están viviendo en sus, en sus carnes, en sus, y a lo mejor eso desde la infancia lo están viviendo, entonces evidentemente eh, eso lo van eh, ellos incorporando a su, a su día a día. Uh -huh. Y cuando tienen sus parejas, pues lo que hacen es, bueno, pues imitar. Madre mía, mucha ciencia pero mucha psicología también para cuando os encontráis en un caso. Sí, porque tú ten en cuenta una cosa que no es fácil, ¿eh? porque esta gente no es fácil de abrirse. Tú tienes que mantener muchas, muchas, muchas entrevistas y precisamente el maltratador en lo que no quiere uh -huh. es eh, bueno, pues, claro, pues sacar, a, ser, sacar claro, a la luz determinadas mirando. cosas. ¿no? Entonces uh -huh. es muy difícil llegar... Tienes que empatizar mucho con ellos, tienes que saber nadar y guardar la ropa, porque ellos Tocar. van a intentar llevarte siempre al terreno de ellos, uh -huh. te van a vender siempre, pues, bueno, lo que el victimismo que claro. esta gente tocarte, no, tocarte sí. un poquito para que a ver qué efectivamente. Y como no, tienes que llegar también una vez has hecho o has sacado tus conclusiones en un informe de todo el estudio realizado, tienes que uh -huh. hablar con el entorno. Claro. Porque posiblemente tú eh, al individuo no le encuentres ningún, ninguna tacha, pero a lo mejor te pones a hablar con el, con el entorno y, te das y a lo mejor que... te das cuenta de que en realidad, pues a lo mejor una persona que es alcohólica, uh -huh. una persona que es alcohólica eh, evidentemente no nace con el síndrome claro, de, claro, de abstinencia ni ejemplo. nada de todo uh -huh. esto. ¿no? Entonces, eh, ¿cómo aprende? ¿Por qué infringe esa violencia cuando está bajo los efectos de, del alcohol? Tal vez eso lo ha vivido en su entorno y a lo mejor él o no se da cuenta o no es consciente. Está repitiendo sin querer, ¿no? de forma inconsciente. Porque de forma inconsciente eh, posiblemente en su más tierna infancia haya visto, haya visto en lo su haya casa pues, que su madre bebía o que su padre bebía. Entonces Para él ahí. lo que ha intentado es vivir otra vez aquello y sí, repite sí, es patrones el copiar, repetir el patrón efectivamente exactamente entonces es mm. eso es lo es complicadísimo. que es y cuando estáis por ejemplo eh, bueno eh, un caso no de estos que, que a lo mejor pues te tocan un poco más sí. esto luego como ¿Cómo, cómo, ¿Cuando os vais a casa luego qué, No, tienes qué? que desconectar. Amparo, porque imagino tienes que, que no, esto, no. pero será duro, ¿no? Yo no sé si al principio, de cuando estás acabada de salir de... Cuando estás acabada de salir, vamos a ver, eh, estás deseando claro. conocer, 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 conocer. Sí, sí, sí. conocer. Voy a y, aplicar todo lo que sé, sí, ¿no? no es decir, bueno, quiero que cuantas más cosas pueda haber sí, en, sí, en un sí, mismo sí, día, sí. mucho mejor. Cuanto más pueda aprender, mucho mejor. Entonces, eh, bueno, pues intentas meterte en todos claro. los recovecos, en todo, en todo, allá donde, donde te dejen entrar, Caray. allí quieres entrar, ¿no? Pero ya una vez, ya llevas tantos años, claro. eh, las cosas las ves desde otro prisma. Y cuando llegas a casa, pues ya desconectas. Llegas a casa por porque... trabajo y ya está, ¿no? Es... Y ya está, porque es que, o sea, si, es, es que si no es pudiéramos que si no, desconectar, ¿qué haríamos? O sea, no tendríamos vida. Porque vas pensando, no sé, imagino yo que, que cada profesión tiene su sí, su tema, sí, ¿no? Pero, pero sí que es verdad que son profesiones muy duras de a la sí, hora de, sí. de y, que acabas de ver todo lo que ha pasado allí y luego vas a casa y, y valga, persona, y, ¿y por qué? Míralo. Y es que quema, y es que quema. O sea, uh -huh. si tú te lo llevas a casa y, sí, y sí. lo piensas... Y dices, bueno, ¿y cómo? Que evidentemente tienes que, porque tú tienes que tomar notas y tienes que hacer cosas. Claro. Pero, pero aún así todo llega un momento que tienes que decir, vamos a desconectar, porque es que si no, no, te, no tendría vida. Es verdad. Entonces ahí está. Es donde... Tenemos que aprender muchísimo. Es muchísimo. Bueno, yo creo que Amparo se nos ha hecho la entrevista muy cortita. Porque me habían dicho 15 minutos, creo que llevamos 20, y ya están diciéndome, oye, que ya estamos. Vale, Pero entonces... sí que es verdad que vamos a ver si podemos traerte otro día, Amparo, porque pienso Muy que es, es interesantísimo que, que le demos un poquito a la sociedad más información. A mí sí que porque me Porque gustaría... solo con lo que has contado del, del 016, la diferencia entre violencia género, de género y violencia bueno, doméstica, sí. bueno, yo pienso que. Que es que son, nos falta mucha herramienta, nos falta mucha información Mucho al ciudadano de a pie, que a lo mejor eh, si, si conociéramos un poco más... No, no incurriríamos en, en determinadas... O no perderíamos tanto tiempo, tiempo a lo, o a lo mejor cuando ves... Eh, ¿Qué pasa cuando ves un, una agresión? ¿no? ¿Qué, ¿Qué tiene que hacer un ciudadano, por ejemplo? Sí. Estas cositas tendríamos sí. que aprender. Es, exactamente, eso también. Y otra de las cosas que a mí, por ejemplo que claro, con el escaso tiempo que tenemos, sí, sí que me gustaría eh, que la gente conociera no solamente la violencia de género ni la, ni la violencia doméstica. Me gustaría que conociera el resto de violencias, que hay muchas más. Que hay muchísimas más. ¿no? Bueno, yo he eh, eh, escuchado una entrevista que, que te habían hecho hasta ocho, ocho, ¿no? Sí. creo que una clasificación, pero sería sí. muy interesante. Si sí. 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 el Rasenblad B la convidemos un otro día, yo creo que la gente desde casa nos dice que sí. <risa> <risa> yo creo que podemos volverla a invitar otro día, un día que podamos, eh, pues eso, tenerte aquí otra vez. Yo que creo, Amparo, que sí, porque es necesario que, que sepamos estas cositas. Pues sí. Un placer que nos acompañes. Gracias. Moltes gràcies a vosaltres. Hasta la pròxima. Bueno, la tornarem a portar, eh? Ja els ho he dit que sí. I els i els escoltades de casa, que aquesta dona ha de tornar. Ja li direm després, ara quedarem amb ella. Una xicoteta pausa i tornem de seguida amb més convidats. Nosaltres continuem i ho fem això sí. Bueno, després d'haver escoltat aquesta entrevista, com han escoltat en Paró, tan interessant, eh? que tots hem, hem agafat nota. Eh, anem a estar ara amb el nostre company Miguel García. Què tal, Miguel? Com estem? Encantat d'estar aquí. Bon any. Eh? Encara no ens havíem eh, felicitat l'any ni res. És veritat, clar, és veritat. bon any. Clar, clar, perquè també. jo vaig volar i he tornat ara i ara, sí, sí, clar, no sí, ens sí, havíem sí, felicitat. Sí, sí. Bueno, comenceu l'any, a més, i comenceu amb programa. Sí, comencem amb un projecte nou, en, avançat, un programa dedicat exclusivament a l'actualitat de Villarreal. Molt tot bé. Tot el que ha passat tot el que passa i tot el que passarà així en la nostra ciutat. Molt bé, sobretot perquè eh, és de veres que, que la gent seguim l'informatiu, no?, amb la sí. nostra companya Marta. Nosaltres anem seguint l'actualitat, però hi ha un moment en què, si t'has perdut dos dies de l'actualitat, després no acabes d'enganxar, de, no?, i dius, a veure què haurà passat, no? Sí. Ens faltava el, aquest xicotet eh, informe setmanal, que dic Molt jo. No? Bé. Jo sempre I dic és. que ens faltava que la gent, quan no teníem temps, abans, no? quan només teníem un parell de teles... <laughs> quan només teníem dos canals. Eh? Efectivament, només teníem dos canals, i en blanc i negre i en sort de color. Eh, és de veres que te, ve, veiem com un resum, eh, un poquet més, més allargada, un poquet més de reportatge, que això sí que ho teníem a final de la Correcte. setmana i estàvem com a tranquils. No? Aquesta és la intenció. I aquesta no? és la idea. La idea és un recordatori de, de, tot el que ha passat durant la setmana, de tots els... Esdeveniments que, per sort, o sigui, en Vilareal se fan moltíssimes, moltíssimes. coses. Ara ja que estic jo en aquest projecte ja ficat, jo ja sabia que s'havia fet moltes coses així, però sí, sí. ara te, us he compte de les coses que se fan així a Vilareal. No, de, no, no patisquen que no van a pedre al nostre company, no el no, pedran, no, no, eh? no, no. que el madrigol, això Madrigo és una continuem. cosa que, que, sí, no, sí, patisquen, eh? que no, no patisquen. Que ara estan pensant ja, com el Villaral va mal, ara van a acabar... El... No, el no, no, el no, continua, no, no patisquen. Eh? És, és perquè ens agrada sí, molt l'actualitat i sí, sí, sí. eh? volem saber més coses. No? Correcte, sí, sí. Mm. Per això, recordatori de tot, el que, de tot el que ha passat, tant en esdeveniments, en rodes de premsa, que anem tots els dies en rodes de premsa, molt bé. i sobretot, per això és el que tu dius, no? recordar a la gent tot el que ha passat del divendres ah. a, al dijous. Per exemple, ara, per a la gent que ha enganxat ara igual potser no, no ha vist el programa, que per ser mal fet, eh? heu d'enganxar-lo sí, claro, ja. No, no, tot el dia. No tot el faria. dia. Hem d'estar tot el dia enganxats a TV4. Sí. Però és de veres que, conta'ns un poquet què sí. Que és el que hem pogut veure. Doncs, avui hem començat, bueno, va començar ahir, dijous a les 7 i mitja. Uh -huh. eh, avui ha sigut la segona edició del mateix programa, per a repetit, per a, per a que tota la gent pugui conèixer i, i se pugui assabentar de totes aquestes notícies. Hem parlat de, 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 la, marxa, de la marxa cívica de la ciutat de la ciutat, un projecte de reindustrialització que l'alcalde Benlloc va anunciar el divendres passat en roda de premsa, que es van han perdut l'Ajuntament un milió d'euros, però que ha sigut per uns terminis un poquet dubtosos que va plantejar la, la Generalitat. Molt també l'oposició també ha parlat, també té la seva opinió de tant d'aquests temes com de, lo de la marxa cívica, segons l'oposició, ja sabem, no? protestes eh, catalanistes, independentistes, sí, sí, que tota bandes, la, polèmica, sí. la polèmica que, que s'ha generat. Hem parlat amb Santi Cordeix també, el regidor, a veure què li pareixia aquestes qüestions que, que plantejava l'oposició. La matxa de Sant Antoni, que ha sigut, va ser aquest dimecres, Clar, eh, no sé si vas present, estar, però va ser... els juïsos parlaven eh, amb, amb ells i m'han dit que no sé si, no sé 4.000 si era... era... rotllos que se repartien. Serà la vegada que més gent ha anat? Jo crec, no ho sé cert, però jo crec que se van quedar el curs de rotllo, segur que ara que tinguin 4.000, però... Ahir no parava jo, de passar gent animal, gent no parava... Efectivament, jo crec que, no que ha, ha estat una de les vegades que més gent eh, acudit. Sí. No, no era visualment que veiem que visualment, hi havia molta gent, correcte. però semblava que, que era una de les vegades... Visualment pareixia que, que no s'acabava mai. Mm. En casa no hi ha ningú, ara mateixa. No, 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 estaven tots a També és veritat que, que van augmentant les famílies que adopten sí. o que tenen una, una mm. mascota a casa, que, que tal vegada abans una persona en un pis no es plantejava poder tenir una mascota, i ara, doncs, pues, bueno... Eh, mascotes de tot tipus n'hi havia allà, eh? Sí. Vull dir que... L'altre dia vaig veure eh, una família que, que em va fer molta gràcia perquè portaven un, un porquet. Ah amb un jerseller d'allò, i jo dic, mira, és que semblava un gatet sí, o un gosset, sí, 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 i era sí, sí. Un, un... Per això vull dir que, sí, que anem, anem, altres... anem augmentant, no?, amb mascotes i en tipologia de mascotes, també. Correcte. Doncs veurem com va ser i s'ha marxat així a Vilareal. Farem sí, l'agenda sí. del cap de setmana també, sobretot fent hincapéu en, en la fira que hi ha del comerç local, la fira d'atraccions que, hi ha, que ja s'hi ha realitzat el primer, sí, sí. i també del Valencià al cinema, que és una exposició que hi ha a la Biblioteca Universitària de Coneixement, mm. a l'Avinguda Pius XII, que s'acaba eh, ja, pràcticament fa, falten dos dies, però sí, perquè sí. la gent s'anime i, i que vaig a comprovar. A, a més, eh, és de veres que els escolars han participat sí. i que han anat allà, els han fet el compte a comptes, també, vull dir que, que ha hagut molt de moviment mm -hmm. aquests dies, però clar, moltes vegades jo penso que fa falta el programa avançat perquè moltes coses es fan silenciosament. Sí. Moltes coses passen i, i només s'entera, millor el sí. col·lectiu o l'associació que les organitza, mm. però continuen passant coses, no?, mm -hmm. A més, quan més se recorde, és més important, també. Dir, si, si una cosa se compta una volta i avant, no, no té mm -hmm. rellevància. No, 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 si, si no volem I si se va recordant, que és, és l'objectiu d'avança de això, no? Sí. És recordar tot el que ha passat i recordar tot el que passa. Si mm, efectivament. I bueno, molt interessant també el tema de l'agenda, Miguel, sí. perquè saps que, que hi ha molta gent que... Bueno, en Vilareal tenim un tema que és que sí. de tant en tant ens queixem, sí. eh? que no passa sempre, però de tant en tant ens queixem. Sí, sí, però sí, que és de veres que hi ha molta gent que, que diu es que no, no m'arriba, és es que passa per l'auditori i no sé què hi ha Correcte. allà dins de l'auditori. Podríem important... discutir-ho, no podríem fer debat, eh? No, no. fer debat però, sí, sí que és de veres un debat, que una agenda supos. Una Puc agenda con un Cal, rellum? eh saber tot el que el que passa, uh -huh. tant el l'espai Jove, en el en el auditori, en el, el Carrer, perquè moltíssimes coses eh passen al Carrer. Uh -huh. És important que que la gent s'enteri, no, de I de tant. tot el que passa, sobretot de cada cap de setmana. També. I tal. Bueno, sí, si, digues, digues. No, i, i al final, al final acaba en una secció que bueno, que a mi me fa il·lusió, no, -la, <laughs> que és sobre grups de Facebook o Molt sobre xarxes socials de okay, de real la veritat que hi ha coses interessants, hi ha coses divertides que, que us pot trobar. És sempre en ha tot molta humor. brossa, també, no? Sí, n'hi no, ha, no, ha, molt ha, per ha que buscar, n'hi ha que buscar, però si busques, trobes, trobes coses interessants. Sempre enfocada en un tot humor. Eh, no, des d'ací ja volem dir que ningú s'agarre eh, res a lo personal, sinó que simplement és el tot humor per acabar el programa. No? I ja està. Bueno, sobretot perquè és de veres que hi ha gent que hi ha gent que té molt d'ingeni sí. i fa servir les xarxes socials, sí, ja, sí, sí, sí. amb molt d'ingeni, eh, ha gent que també les xarxes socials les gasta per dir per quasi quasi hi ha moltes xarxes socials que si les mires sembla que va acabar-se el món sí. o que o que o, o que va passar alguna cosa estranya, que va a derrumbar el nostre poble i ja no anem a veure, ni tant, ni tant, ni tant, tot en bo ni tot en dolent, no? D'ahir ja anirem, anirem pulint, Clar, no? Passarem els sedars. és, lo, lo bonic d'aquesta ferramenta és això, no? Que la, que la gent és molt, molt, té molta confiança en, en escriure ahí qualsevol, sí, sí. Qualsevol, qualsevol cosa. I per això sí, és sí. interessant llegir que realment és l'opinió de la gent, tot el que, tot el que, que passa que a lo a la cara no t'ho no poden dir i utilitzen la ferramenta per a... Efectivament. Per a Ostres, Ens pots no? contar alguna de les cosetes que t'has trobat? Sí, sí. Un, un en un grup obert de Vila Real, una, que ara no recordo el nom, però un, un xic diria que feia, bona nit, eh, no creu que les entrades del poble estan molt, molt mal, no? Eh, la, una, des de València a, a Vila Real, una, sí. una, una, una curva molt, molt pronunciada que te cagues, diria, el xic, no? <laughs> bueno, ahí, Aniria molt ràpid, no? que, cuidao en la curva isa, no? Que, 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 que no vagis massa ràpid, no? Sí, sí, bueno, són aquests temes, no? Sí. Que es plantegen, no? Sí, I de vegades, depèn de com si, pots llegir-ho en un to o un altre, ja et dic jo que o és l'apocalipsis o, o directament van a donar-nos el premi la millor ciutat. Esos. També podria ser, que també podria ser. Anem a veure les imatges que, que tenim perquè veuran vostès Eh, sí, eh veuen vostès, eh? la Sobretot, capçalera. La capçalera, dijous a les set i mitja, és eh, quan s'estrena, se, se no? de, de la setmana, quan s'estrena se de la setmana. Molt bé. Cada dia, no? A les mm -hmm. set i mitja... Tenim Cada dijous vostre... a les set i mitja, tenim... Molt bé. Tenim el... el i les imatges bueno, eh, bueno, de sí. Vilarreal. Eh, sí, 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 Només sí. la informació de Vilarreal. Ah, i una altra cosa important, sí. també interessant. I és que eh, en cada, cada setmana la nostra intenció és treure algun club esportiu d'ací de Vilarreal. Caram, doncs pues en tindreu no? per a fer dos hem voltes parlat, a... Hem parlat aquesta setmana, per, a, per als que no ho han pogut veure, del Club Patí Vilareal, de les Fighters de Vila-Real que han guanyat la Copa Princesa per segon any consecutiu. I que, i que després és la pinzelladeta sols, no? Sí. eh, eh, de veres, que, que després és com una, com una pinzelladeta sols als mitjans uh -huh. de comunicació. No, no, no. Així anem a conèixer-les una miqueta. Consigui més, clar que, que, és que sí. Bé. I a donar-les l'enhorabona. Correcte. Sí, sí, no, coses... des, des enhorabona perquè és un fet molt històric. Eh? Per segona vegada consecutiva que guanyen la Copa Princesa. Efectivament. I també del Vila-Real Bàsquet Club també donem una pinzelleta. Molt bé. Bueno, I a més a més, eh, què hauria de fer si, per exemple, algú ara està escoltant i diu «Ai, escolta, jo tinc un tema interessant que li podria eh, proposar a Miguel, Correcte. que jo vaig a, a explicar-vos o vaig a enviar-vos un correu, què han de fer per, a, per si volen proposar algun temeta?» Que diu eh, «Mira, pues això s'hauria de tractar el programa. Pues al programa». Doncs el correu de la tele, o bé passar per així per els nostres estudis, de TV4, en el camí real, eh, estem oberts a conèixer qualsevol opinió de la gent, qualsevol consulta, A mí no me agrada que, que FEMASO en el pueblo, no. Mejoraría, mm. se so, pues, avanza, ¿no? La, la idea de todos es que entre todos fuen que Villarreal. a Barça. que això està molt bé. Miguel, doncs pues, moltes gràcies, molta sort del nou programa i que tranquils, eh, que Madrigol queda tot sí, igual, conturem, eh, per eh, favor, eh, tots els Madrigol. que seguiu el Madrigol, perquè això ja és una religió, eh, el vostre programa això, ja és una no, religió. Sí, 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 tots sí. els que eh, seguiu el Madrigol, no patiu que eh, a Miguel només el tindran així una estoneta, eh, Correcte. perquè s'està divertint molt amb l'actualitat local, sí. amb la qual cosa deixeu-lo, que també que es divertisca, i després que torni al futbol. Correcte. Moltíssimes gràcies, Miguel, i a que vaja molt bé, que vaja molt bé avançat, ala, ja ho sabem. Ja ho sabem, eh? avançat. I tant que sí. I a tots vostès recordar-los que nosaltres tornem i ho fem, eh, doncs, pues, com saben, cada dimecres i cada divendres a partir de les 11, així, ah, sí, a TV4. Obrim nova temporada a quatre quarts. A quatre quarts som societat. A quatre quarts som innovació. A quatre quarts som tradicions. A quatre quarts som cultura. A quatre quarts som mediterranis. Els esperem així, a quatre quarts, el magazín de TV4.